Sí. Bueno, mireu, la classe, el que explicaré avui és bàsicament... aquest era el títol oficial... Jo necessito això. Aquest era el títol oficial de la conferència d'avui i m'agradaria fer tres comentaris. El primer de tots és quan parlem d'Europa, en què en realitat... Hola! En què en realitat el que vull fer és... Hola, Daniele. Hola. El que bàsicament faré esment és d'Europa entesa des del punt de vista de la integració europea, punt de vista del que són els orígens, les polítiques, els objectius, les institucions de les comunitats europees i de la Unió Europea. D'acord? Quan parlo sobre com s'ensenya Europa, en realitat... és molt difícil explicar això perquè cada el professorat a les seves aules tenen moltes maneres d'explicar les coses. Per tant, jo no puc ni tanmateix intentar donar-vos cap idea sobre com es fa a l'aula, perquè cada professor realment és molt competent per fer les coses. El que puc fer, que és el que faré avui, és d'alguna manera donar-vos algun tipus de descripció del que és el material bàsic en termes de llibre de text que els alumnes i el professorat a Catalunya tenen com a punt de partida. Això no vol dir que s'han de limitar amb això, sinó que això es pot ampliar amb molt tipus d'activitat i, de fet, es fa així. Però sí que m'agradaria, d'alguna manera, és fer una anàlisi sobre la qualitat dels llibres de text que es fan servir a Catalunya en aquest curs acadèmic actualment. I després, aquest títol era una miqueta més ambiciós, perquè això ho vam discutir abans de l'estiu, però jo vaig tenir un problema mèdic i, per tant, no puc donar-vos tot allò que volia fer, que és totes les ciències socials, sinó que només ho faré sobre geografia de tercer i història de quart de l'ESO. Per tant, el títol més adequat, més adient, el que faré ara, és com s'ensenya integració europea, geografia i història de tercer i quart de l'ESO, a Catalunya. Això és el que jo faré. Bé, el que us intentaré, bàsicament, la meva reflexió, el que té són els següents punts. Primer, faré una justificació. Per què, si té sentit fer això que estem fent, o que estic fent jo. Segon, us explicaré com això forma part de tot un context molt més ampli i té que veure, està estructurat dins d'un projecte europeu que ja està posat en marxa. En tercer lloc, el que explicaré és bàsicament quin és el punt de partida de Catalunya i bàsicament és la feina dels editorials, que és el marc legal i la feina de les editorials i els problemes que tenen les editorials. Després faré simplement un esment del que són el marc regulatori, quins són els continguts curriculars que venen predefinits, i al qual les editorials catalanes o que treballen a Catalunya, no necessàriament catalanes, que treballen a Catalunya, s'han d'acomodar. Després, parlaré de que la importància del professorat, aquest curs acadèmic, és significativament més destacada del que podria ser abans. Sempre ha sigut molt destacada la importància del professorat, perquè sense el professorat no hi ha res a fer, però donada els problemes del punt de partida en els llibres de text, ara, més que mai, la importància del professorat, del que el professorat és capaç de millorar els seus recursos de partida, és absolutament fonamental. Parlaré de quins són els problemes més seriosos que jo veig més seriosos sobre els continguts, els temes de matèria d'integració europea, i després faré una reflexió final sobre què podríem fer a partir d'ara. Importa allò que es fa a l'escola en temes d'integració europea? Mireu, jo crec que importa. Jo crec que importa. Imagino que molts de vostès penseu que importa per això que esteu aquí. Però totes les institucions europees, totes elles, han declarat que el que es fa a l'escola és fonamental des de dos punts de vista. D'un punt de vista que és la cohesió social i del punt de vista del que és la legitimació del que és tot el procés d'integració europea. Des del punt de vista de cohesió social, perquè més coneixement sobre Europa vol dir que els estudiants de tercer i quart de l'ESO, al final de l'ensenyament obligatori, d'alguna manera tenen més eines, tenen més capacitació i, per tant, això vol dir que poden tenir una vida professional més rica i això contribueix també al que és
el benestar de la societat i a la cohesió social del seu conjunt. I, d'una altra banda, una part de la desafecció envers de les institucions europees, una part, abans de tota aquesta història de la crisi, una part d'aquesta desafecció d'alguna manera s'intuïa que proveia del factor del moment de la circumstància de que Europa no s'explicava bé o que les institucions europees no s'entenien o que tot el procés d'integració europea no s'entén bé i, per tant, si no ho entens bé, pues, segurament no ho pots recolzar i per recolzar-lo cal entendre bé i fins i tot el recolzament crític és molt positiu per les institucions perquè ajuda a millorar les institucions europees i el seu servei davant del que és el conjunt dels ciutadans europeus. Aquest neguit em va fer portar a projectar un projecte europeu que s'ha aprovat, que es diu Teaching Europe to Enhance European Union Cohesion, European Integration as a Subject of Study in Secondary School Education in the 28 Members States. Aquest és un projecte que el que farà és el següent. El que farem, avui es presentaré només una part del cas de Catalunya, el que farem serà estudiar, analitzar els continguts en els llibres de text d'història i una altra matèria de ciències socials en tots els països de la Unió Europea, en totes les regions de competència educativa pròpia en aquell segment d'edat, durant els últims 2 anys d'escolarització obligatòria. De manera que puguem tenir al final d'aquest estudi el que és una radiografia de què es fa a punt de partida dels llibres de text, què es fa o què és el tipus d'informació que es dona a tota la ciutadania europea, perquè l'educació és obligatòria en tots els països europeus fins a una certa edat, en tota la ciutadania en un moment específic. Per tant, és tenir una radiografia d'allò que es fa per intentar deduir quin és el grau de comunitat i en aquest grau de comunitat si es podria millorar o no es podria millorar. No es tracta de predefinir res, es tracta, aquest projecte el que intenta és simplement ser capaços de saber què fem, perquè una de les coses més interessants és que no sabem què fem a les aules de les escoles europees. Aquí el que teniu és una taula sobre el que és l'obligatorietat de l'escolarització en tots els països de la Unió Europea. I si ho fixeu, bàsicament, tots els països europeus l'escolarització arriba fins als 15-16 anys. 15-16 anys. Aquest és el segment en el qual els sociòlegs defineixen que el ser humà desenvolupa el que és la seva conscienciació social, la seva conscienciació institucional. La primera conscienciació arriba en aquesta edat. Per tant, en aquest moment, en el moment en el qual el jovent, els ciutadans europeus, tenen aquesta primera formació, què estan rebent des del punt de vista d'integració europea? Aquí n'hi ha dos outliers. Un és bàsicament Croàcia, que acaba als 14 anys, un altre Hongria als 18 anys, però això s'ha reduït perquè ja s'està reduint i d'aquí a 2 anys es reduirà, i després tenim Holanda i Portugal, que arriben fins als 18 anys. Però la resta estan en una franja d'edat entre 15 i 16 anys. Per tant, aquesta és la franja d'edat que a nosaltres ens interessa del punt de vista de l'anàlisi dels continguts de llibre de text en els 2 últims anys d'escolarització obligatòria. I després, això ho farem en tots els països de la Unió Europea, però no només a nivell estatal, sinó en totes aquelles regions que tenen competències pròpies en educació en aquest nivell. D'acord? I per tant, en aquests, el que tenim són 71 regions, no farem 71 regions perquè és una bogeria, sinó que nosaltres només farem 38 regions. En aquestes 38 regions, bàsicament, la diferència entre unes i altres és que, del punt de vista de les comunitats autònomes espanyoles, només analitzarem el cas d'Andalusia, Catalunya i Madrid, i en el cas dels sistemes dels Landes o alemanys, faré només un de cadascun de la tipologia i amb això començarem a avançar i després ja ho farem tot el grau de sofisticació que sigui necessària. Començarem per la matèria d'història és obligatòria en aquesta anàlisi i després ho complementarem amb una altra matèria. Jo ho he fet amb geografia, la idea és que pugui ser una altra matèria en la qual aquests temes d'integració europea puguin ser de certa rellevància. Per tant, en el cas de Catalunya, el que farem és el que estic desenvolupant jo amb els meus col·laboradors, el cas de Catalunya s'inserta dins d'aquest context, d'aquest marc general. Perquè el que vull saber és, d'una banda, què és comú i d'una altra banda, què pot ser diferencial.
que es pot diferenciar nosaltres de la resta i que pot ser comú entre totes les regions europees que tenen competències pròpies en educació en aquesta franja d'edat. El punt de partida d'aquest treball és bàsicament què fan les editorials a Catalunya. Aquest és el punt de vista. També farem les plataformes digitals, que cada vegada tenen més quota de mercat. En aquest moment, la quota de mercat de les plataformes digitals el curs passat era al voltant del 10%. Però aquesta és una importància que està creixent. I les plataformes digitals són molt més flexibles, molt més àgils, i això ho incorporarem, no ho incorporarem encara, ho incorporarem. Per tant, els llibres de text. Els llibres de text que es fan servir en aquestes dues matèries a Catalunya més freqüents són els textos de Vicent Vives, Santillana, Castelnou, i després hi ha Oxford Education, que té tots aquells llibres de text per totes aquelles assignatures de geografia i història que es poden fer en anglès. Aquí el que teniu bàsicament és la data de publicació dels llibres de text que es fan servir aquest curs acadèmic. Per tant, la data de publicació van des del 2007 fins al 2012. 2012 seria el llibre de text més actualitzat, que són els llibres de Vicent Vives, tant de geografia com d'història, que et fan servir a les escoles catalanes. I això té un problema, com ho veurem a continuació, això té un problema d'actualització de dades, òbviament. No? O sigui, tu pots estar fent servir llibres de text publicats en l'any 2007, vol dir que la informació potser com a màxim pot ser de 2006 o de 2005 i estem al 2015. Bueno, aquest és un problema i, per tant, el paper del professorat avui en dia en aquest curs acadèmic és molt més important del que podria haver sigut, per exemple, fa 10 anys. El marc regulatori que tenim bàsicament és predefinit i el que fan les editorials és que intenten que els seus llibres de text s'acomodin al que és el mandat legal. I el mandat legal en ciència social de tercer i d'ESO, geografia tercer, història ESO, és bàsicament el que teniu aquí, que és el que ve des del Ministeri. En el cas de geografia de tercer d'ESO, anàlisi de los elementos básicos de la organización política y administrativa de la Unión Europea, España y Cataluña, así como de los órganos principales de gobierno y su funcionamiento. Per tant, en el cas de geografia, el llibre de text, per poder complir la normativa, el que hauria de fer és complir amb aquest requisit, amb l'extensió que vulgui. Això és part de l'editorial i part del cas de la Generalitat de Catalunya, del Departament d'Educació, comprovar que això compleix o no compleix la normativa legal. En ciències socials i en història, el que tenim és anàlisi del procés de construcció de la Unió Europea fins a l'actualitat, i en especial de la integració d'Espanya. Aquí hauríem d'haver corregit això i dir que és anàlisi del procés de construcció de les comunitats europees o de los orígenes de la Unió Europea, perquè si parlem només de la Unió Europea, voldria dir que hauríem de començar a partir del 92 i com veurem, una part dels llibres de text ho agafen literalment i parlen bàsicament d'Unió Europea i no de tot el que és el procés d'integració europea. Bé, aquí el que tenim és que bàsicament jo volia portar els llibres de text perquè estiguessin aquí, però és que són molts i són molt pesats i m'he estalviat la feina. És un totxo ideal en llibres de geografia i d'història en totes les editorials. Els llibres de geografia, bàsicament, totes les editorials dediquen un capítol a la Unió Europea. Totes les editorials. Per tant, el tema de geografia, bàsicament, ho compleixen perfectament. I després és un capítol que no és un capítol amagat, és un capítol que és temprà, és un capítol que és el cinquè, el sisè, el quart del síl·labus. Per tant, vol dir que es fa i que es fa amb normalitat. No és l'últim del temari que podries dir, bueno, tercer, l'últim ja no explica, o el penúltim. No, aquest és ben temprà, aquest és el cinquè del programa. En el quart de l'ESO, totes les editorials també compleixen amb aquest requisit molt genèric i només hi ha una editorial el que ho fa, però bàsicament en tres ratlles, en tres línies, en tres frases. En tres frases ja compleix amb aquest requisit. És legal, és perfectament legal. Per tant, el marge d'actuació de les editorials és relativament molt ampli. Per què dic que el paper del docent avui en dia és fonamental? Ho dic per dues raons. Primera, perquè els llibres de text que es fan servir ara, a data d'avui, a les escoles catalanes, tenen un problema d'actualització factual impressionant, espectacular, perquè bàsicament el llibre de text més freqüent, quina és la quota de mercat de les diverses editorials, és exactament igual
que intentar saber la fórmula de la Coca-Cola. Això mateix, és impossible. No hi ha ningú que m'hagi pogut explicar o donar xifres de quina és la quota de mercat de les diverses editorials. Perquè a mi m'agradaria saber si què vols que es digui, Vicent Vives ocupa el 50% del mercat, doncs estudiant Vicent Vives tindria el 50% del mercat estudiat. No ho sabem. I ningú m'ho sap dir, se sap. És una cosa que se sap, però ningú sembla que no es pot, que no es pot informar. Per tant, jo demano als inspectors de ciències socials, no ho saben, demano al Departament d'Ensenyament, no ho saben, demano als editorials i no me lo volen dir, per tant, no ho sé. El que sí sé, per les converses diverses, és que hi ha, el Vicent Vives és un mercat important, Santillana és l'altra, una part també important del mercat, i després venen tota la resta, a Castelnou i altres editorials que d'alguna manera tenen quotes molt més limitades. El llibre de text més actualitzat, que és els llibres de text de geografia i història de Vicent Vives, són el llibre de text del 2012, que tenen dades, la dada més actualitzada que té és la dada del 2007. I si analitzem el que és tot el que són les recursos addicionals en línia que venen amb el llibre de text, la informació és del 2000. Per tant, tot i que el llibre és del 2012, la informació en línia és fins al 2000 i totes les dades estadístiques són, totes les dades és a partir del 2007. Vol dir que potser que el llibre és del 2012, però la idea original és del 2007-2008 i l'única cosa que han fet és simplement publicar-lo en el 2012. Per què els llibres estan tan desfasats? Hi ha altres llibres que són del 2007, per tant vol dir que el desfàs és espectacular. Per què és això? Pues bàsicament les editorials, l'argument de les editorials, que pot ser creïble, no ho sé, aquesta és la dada, és que les editorials tenen tots aquests problemes legislatius, d'adaptació curricular degut als canvis legislatius. Canvis legislatius que són contestats des de la Generalitat de Catalunya, que per tant no donen una fiabilitat jurídica a aquestes editorials, no saben ben bé si fan un llibre de text adaptat a no sé quin currículum després ho haurien de modificar, per tant estan esperant d'alguna manera a que tot això es clarifiqui per poder d'alguna manera actualitzar tots els seus llibres de text. En principi, aquest any s'està fent l'actualització d'aquests llibres de text. En principi, de manera que ara el curs 15-16, els llibres de text estiguessin d'alguna manera estarien en ciències socials, estarien tots actualitzats. Òbviament, és un dels problemes que té, per exemple, la Unió Europea en tots aquests llibres, té només 27 membres. Per exemple, aquest és un punt de partida. Per tant, si el professorat no fa les correccions pertinents sobre la marxa, doncs tenim un problema, clarament, de desfase entre la realitat i els coneixements, allò que et dona el llibre de text. Un estudiant de tercer i de quart no es fixarà si el llibre de text està publicat en 2007 i si aquesta informació és o no és actualitzada. Pensarà que si és el seu llibre de text, això va a missa. És així de simple. Bé, primer, per tant, dic que el paper del docent és fonamental. Primer, perquè la necessitat de l'actualització factual. Per tant, el professor a classe hauria de fer aquesta feina. La segona és perquè realment és interessant veure el nombre d'errors factuals que contenen els llibres que jo he analitzat. Errors factuals que són realment, alguns d'ells són incomprensibles. Per exemple, és un error freqüent que el nom de certes personalitats no estigui ben escrit. Per tant, després és ben difícil demanar-li a la canalla que escrigui incorrectament perquè el llibre de text, els noms, no estan ben escrits. Aquí és una cosa ben curiosa. Jo no sóc molt partidari de donar molts, de fer dels llibres de text un santoral en temes d'integració europea, que és una cosa molt normal, que això sigui bàsicament un relato geogràfic de tot un seguit de personatges, però si ho fem, almenys posem els noms correctament i podríem també fer una certa reflexió que va més enllà d'aquests noms sobre quin és el paper que juguen certes figures determinades. Això ens ajudaria, per exemple, a contextualitzar, per exemple, la importància relativa d'Angela Merkel, per exemple, no? Avui en dia. Perquè, clar, la canalla quan va a la classe i està assistint a totes aquestes coses, té el present al davant, que es discuteix a classe, als diaris, als telenotícies, al carrer. Per tant, podríem aprofitar la vinentesa per, d'alguna manera, introduir aquest tema sobre el que és, bueno, el que són el paper que juguen certes persones o el que poden jugar en fenòmens d'aquesta complexitat. La segona qüestió és bàsicament que no es defineix mai quin és, d'alguna manera, el nucli essencial, l'origen
de la integració europea, aquesta transferència de sobirania, que és el nucli essencial de la supranacionalitat i de la integració, que dona origen a totes les comunitats europees i després a la Unió Europea, que després la Unió Europea podrà fer moltes coses que no són de caràcter supranacional. Però, òbviament, l'origen de tot aquest procés és aquest fenomen de transferència de sobirania nacional en vez d'institucions col·lectives, que són les institucions supranacionals. Per tant, no es defineix mai el que és la supranacionalitat, això que defineix el que és l'origen de la integració europea, i fins i tot es pot fer una cosa que és absolutament interessant, que és equiparar el que és una organització internacional amb una organització supranacional, de manera que la ONU, la OPEP i la Unió Europea serien totalment equivalents. Segons aquest llibre de text, la Unió Europea seria una organització internacional o supranacional idèntica al que seria la ONU o seria la OPEP, per exemple. Per què? Perquè en cap moment es fa una definició clara del que és el concepte fundamental de supranacionalitat, que és el que defineix la integració europea. Després, òbviament, hi ha moltes confusions. Hi ha confusions, moltes confusions que tenen a veure amb la atemporalitat de com s'expliquen les coses. Hi ha organitzacions que s'expliquen, per exemple, l'OCDE substitueix a l'Organització Europea de Cooperació Econòmica, per exemple. Jo crec que filar tan prim porta aquests errors. Jo no crec que ajudi a ningú en aquest tema entendre o saber què era l'Organització Europea de Cooperació Econòmica. Sincerament, no ho acabo d'entendre. Però bé, si es dona, almenys que d'alguna manera es doni correctament. Després hi ha una confusió brutal entre el que són totes les institucions. La Comunitat Econòmica Europea és equivalent a la Comunitat Europea, la Comunitat Europea és equivalent a la Unió Europea, Espanya accedeix, demana les negociacions d'adhesió a la Unió Europea, el 77, es negocia o s'incorpora a la Comunitat Econòmica Europea l'any 86, però tot això és fals, és fals. Es pot simplificar, però no cal distorsionar. I aquest és un problema, perquè si això no ho tenen clar al llibre de text, és molt difícil que això ho pugui tenir clar l'estudiant. Després, per exemple, n'hi ha distorsions de simplificació que distorsiona i que no et donen oportunitat a entendre ben bé, que no et donen oportunitat de desenvolupar temes que podrien ser més sofisticats i, crec jo, adients al que és l'aspecte formatiu d'aquesta matèria. Per exemple, el març del 57, segons el llibre de text, tots els llibres de text que m'he llegit, es signa un tractat, que és el tractat de la Comunitat Econòmica Europea, quan en realitat es signaran dos tractats. I dos tractats que són equivalents, un és el de la Comunitat Econòmica Europea i l'altre és de la Comunitat Europea d'Energia Atòmica. El fet que el segon no porti enlloc t'hauria de donar peu per dir aquí es van signar dos tractats equivalents que no garanteix absolutament que un tractat d'integració supranacional necessàriament pugui solucionar els problemes. I, de fet, quan no ho fan, desapareixen. I el tractat de la CE, el tractat de la CE és un èxit perquè respon al que són problemes reals i, per tant, això desenvoluparà i acabarà en la Unió Europea. La Comunitat Europea d'Energia Atòmica és simplement una cosa malament feta que acaba bàsicament en un laboratori europeu que es podria haver fet bàsicament sobre un acord intergovernamental. Donar peu a aquesta reflexió, ara parlaré d'altres, jo crec que aprofitar aquestes dades històriques, si es volen fer servir, per poder, d'alguna manera, aprofitar a fer un coneixement molt més crític sobre el que és el sentit de la integració europea. Després hi ha qüestions ridícules, per exemple, la Comunitat Europea s'hauria fet perquè la necessitat de competir amb el Japó el 57, o, per exemple, que el Tractat de Maastricht estableix les eleccions del Parlament Europeu, que és un acord del 69, o les polítiques de cohesió, que són acords de l'Acta Única Europea una dècada abans del Tractat de Maastricht. Per exemple, es diu que l'euro és la moneda de la Unió Europea, o que l'euro és la moneda comuna de la Unió Europea. I això no et permet fer una reflexió, bàsicament, com tenim una Unió Europea en la qual només una part dels membres de la Unió Europea comparteixen una moneda, i per què altres no comparteixen aquesta moneda? Què fa que altres no comparteixen aquesta moneda? Això és una cosa que podria ser una reflexió important, un tipus d'activitat que podrien desenvolupar els estudiants sempre que tinguessin aquest punt de partida. Si no tenen aquest punt de partida, això és la Bíblia, directament, no?
de dades inventades, òbviament. Després, per exemple, fa una confusió sobre el que és potència comercial i potència econòmica, òbviament. Que la Comunitat Europea hagi sigut una potència comercial des del 73 no vol dir que sigui la primera potència econòmica del món. Per tant, hi ha moltes... aquesta és una selecció. És una selecció i altres que són també que fan... Aquesta és, d'alguna manera, una selecció de trets comuns en bona part de les editorials i altres que són específics de cadascú dels llibres de text, que això no me detendré. Les notes, els números aquí, jo no estic fent referència explícita a cap editorial. No estic dient que aquesta editorial en aquest llibre fa aquest error. Les notes ho diuen, però jo no ho diré en públic, perquè no vull, d'alguna manera, jo no vull que això s'interpreti com un atac a cap editorial, sinó com un exercici de reflexió que ens comporti a que les editorials facin l'esforç d'actualitzar, repensar els seus llibres de text. Si jo no fes així, segurament el meu esforç no tindria aquest tipus d'efecte. Després n'hi ha errors que no sorprenen, hi ha errors que sorprenen. Si no saps escriure Robert Schumann, aquest sí que és sorprenent en un llibre de text. Però n'hi ha errors que no sorprenen. Per què? Perquè són tan comuns a la nostra societat, que bueno, si el llibre de text no ho fa bé, bueno, és com tants altres. I és bàsicament tot l'embolic sobre les institucions europees. És impressionant, és absolutament impressionant. Només hi ha un llibre de text, només hi ha un llibre de text, que és el de geografia de tercer, d'ESO, d'Oxford Education, només aquest llibre que és correcte. I és el més simple de tots. És el més simple de tots. Per tant, la simplificació no està renyida amb la correcció històrica. Tu pots ser molt simple, però no necessàriament distorsionar la realitat. D'acord? Per exemple, molts dels llibres de text desconeixen el Consell Europeu. Si desconeixen el Consell Europeu i no surt el Consell Europeu, el problema que tens és bàsicament que els estudiants que estan a les teves classes difícilment entendran la realitat actual, perquè el Consell Europeu, com sabeu perfectament des del 2010, és aquest que té, és la font original de totes les propostes de reformes de la zona euro i de les polítiques d'austeritat, etcètera, etcètera. Tot això prové del Consell Europeu. Per tant, si el Consell Europeu no està allà, un es podria demanar de què ha passat aquí, què ha passat alguna cosa. Després, qui menciona el Consell Europeu normalment es confon amb el Consell de la Unió Europea. Amb el Consell de la Unió Europea. Per exemple, hi ha una definició, només perquè ho veieu, Consell Europeu, responsable de les orientacions generals i més importants. Està format per tots els caps d'Estat o de govern. Línia següent. Consell de la Unió Europea, estableix les actuacions més importants dels diferents estats. Quina diferència hi ha entre un i l'altre? Un noi de 15 anys a tercer d'ESO segur que no les troba. Segur que no les troba. Per tant, què pensarà? Pues pensarà que el Consell Europeu i el Consell de la Unió Europea són dues maneres diferents de referir-se a la mateixa institució. I si això afegeix al Consell d'Europa, pues serien tres maneres de referir-se a la mateixa institució. Aquí podríem aprofitar la vinentesa, el moment, per intentar explicar el que és la complexitat terminològica de la integració europea, que pot donar peu a moltes confusions. Podries introduir el que és un problema, i és que la integració europea, tot l'esquema institucional, realment és difícil d'entendre. És difícil d'entendre. I simplement mencionar això. Després, per exemple, hi ha una confusió total sobre el Parlament Europeu. Normalment la foto principal de les institucions europees, la foto principal de pàgina, serà el Parlament Europeu. Parlament Europeu que ha estat missing pràcticament els últims 6 anys. Aquesta és la institució principal. Per tant, tens una visió completament distorsionada. I a l'hora d'explicar al Parlament Europeu, el que fan és traslladar el sistema polític local dels estats europeus a les institucions comunitàries. I, per tant, el Parlament Europeu elabora les lleis directament. I no es qüestiona res més. Elabora les lleis. És un trasllat. Per què? Perquè no s'entén que el sistema polític de la integració europea no és un sistema polític dissenyat com és el sistema polític de qualsevol estat democràtic europeu, sinó que és un sistema polític que es genera per al·luvió i per capes successives d'esveniments. Hi ha una confusió també sobre les funcions de la comissió. Diu, per exemple, i un llibre de text, diu, garanteix el compliment de les normatives europees. A continuació, explica al Tribunal de Justícia i diu, en un
gràfic que hi ha al costat, i diu: el Tribunal de Justícia garanteix les lleis comunitàries. Totes dues definicions són incorrectes, totes dues. Però bé, totes dues són incorrectes, però totes dues són equivalents. Per tant, quina és la funció de la comissió en relació al Tribunal de Justícia? Ni idea. L'estudiant sortirà pensant que potser que siguin dues maneres de dir exactament el mateix, o que tothom fa el mateix a Brussel·les. Després, la menció d'altres institucions és molt aleatòria. Hi ha alguns llibres de text que introdueixin altres institucions i altres que no ho fan. És molt, molt, molt aleatòria. Ningú, d'alguna manera, fa aquesta secció que podria ser d'alguna manera definida com principals institucions de la Unió Europea. No, diu institucions de la Unió Europea i menciona les que mencionin. Quan, bueno, això és una mica més complexa que tot això. Després hi ha problemes que jo diria que són més seriosos. Aquests problemes són menys, des del meu punt de vista, són menys seriosos. Es podrien modificar d'una manera més simple. Ara entrem en altres que són d'alguna manera més, de més profunditat. La primera de totes és bàsicament que l'anàlisi que jo he llegit en aquest llibre de text és una anàlisi que bàsicament és el mateix que jo llegia a la dècada dels anys 80, al començament de la dècada dels anys 80. No ha canviat gaire. S'han introduït noves figures, s'han introduït, però l'aproximació a la matèria és exactament la mateixa que es va definir a final de la dècada dels anys 70, començaments de la dècada dels anys 80, i no ha canviat. La primera és bàsicament aquesta visió institucional, la visió institucional de la integració europea. No diria propagandístic, perquè no és això, però és una visió molt encorsetada, molt institucional. És això que surt dels boletins publicitaris que publica la comissió, que publica el Parlament, que publica tot aquest tipus d'informació que emergeix de les institucions europees i que serveixen d'alguna manera i que es traslladen acríticament a les aules. Hi ha una confusió entre declaracions i accions. D'alguna manera, els preàmbuls de les declaracions programàtiques es prenen com accions. Això que declara els tractats, això que declaren enfàticament el Consell Europeu, es pren com equivalent a l'acció portada a terme per les institucions europees. Després hi ha una confusió, i això és una cosa molt d'aquí, no necessàriament passa a Finlàndia, que bàsicament hi ha una confusió entre els desitjos dels autors i el que és la realitat factual. Bàsicament s'explica la integració europea des de la manera en la qual t'agradaria a tu que funcionés la integració europea, no necessàriament com ho és en realitat. Per exemple, aquesta definició, l'objectiu final de la Unió Europea és assolir un mateix sistema econòmic i unes lleis, una justícia i una defensa comunes, aquesta definició no seria acceptada per la majoria dels països membres de la Unió Europea. Per tant, no pot definir correctament la Unió Europea. Si els principals i una part important dels països membres, dels governs de la Unió Europea, no accepta aquesta definició, bàsicament no pot ser una definició correcta sobre la integració europea. Després hi ha una confusió molt important, a mi sembla perillosa, d'objectius amb instruments. El mercat comú, el mercat únic o la moneda única són instruments, no són objectius, són instruments. Els objectius són diferents. I no hi ha, en aquests llibres de text, una definició clara de qual podrien ser consensuadament els objectius, el que són els principis i els objectius de la integració europea. I després, òbviament, es pren una part per al tot i se l'atribueixin a la Unió Europea miracles que la Unió Europea ni tanmateix ha somiat, tot i que quan se les atribueixin, la Unió Europea els accepta sense cap mena de problema. Com sabeu vosaltres, amb el Premi Nobel, en l'últim Premi Nobel de la Pau, els discursos que van fer els tres representants de les tres principals institucions europees era acceptar bàsicament aquesta definició de la Unió Europea com a responsable de l'estat del benestar i de la democràcia a Europa. Quan en realitat és exactament el contrari. És exactament el contrari. És la democràcia europea la que dona peu a la integració europea. No és a l'inrevés. No és la integració europea la que garanteix la democràcia, sinó exactament el mateix. És la democràcia la que donarà peu a la integració europea. Després el que tenim és aquesta anàlisi poc crític
sobre el que la Unió Europea fa o deixa de fer. No hi ha bàsicament cap crítica, ja ho veurem els aspectes negatius que mencionen, cap crítica sobre el que fa la Unió Europea o el que no fa la Unió Europea. Perquè no hi ha una discussió sobre per què la Unió Europea fa algunes coses i deixa de fer altres coses. Per què la Unió Europea fa la PAC, però no hi ha una política social? Aquesta és una reflexió molt potent. Per què la Unió Europea fa certes coses i no fa altres coses? Això donaria peu a tota una reflexió sobre els límits de la integració europea que tenen que veure fonamentalment amb els orígens de la integració europea. Després es pren tota la terminologia europea per el que els anglesos dirien face value. I, per tant, la PAC seria equivalent a la política exterior i de seguretat comuna, seria equivalent a la política industrial o seria equivalent a la política de transports. Quan en realitat la Unió Europea no té una política exterior de seguretat comuna, no té una política industrial i no té una política de transports, només té el que són les grans, el que és un consens sobre quines serien les grans infraestructures de transport. La política agrícola comunitària no és equivalent a la política industrial, no té res a veure, absolutament res a veure. Això, un llibre de text hauria de ser capaç d'explicar per què una cosa és completament diferent a l'altra. I una de les qüestions que té la integració europea, que és molt interessant, és la distorsió de la terminologia. La integració europea ha distorsionat enormement la terminologia perquè la integració europea no descriu el que és, sinó el que voldria ser, que és completament diferent. No descriu el que fa, sinó el que voldria fer. I per tant, quan tu tenies una unió duanera, deies que era un mercat comú. Quan tens un mercat comú, li dius que és una Unió Europea. Quan tu tens una moneda, quan tens una unió monetària, dius que tens una unió econòmica i monetària. És a dir, sempre els termes que defineixen la realitat estan totalment distorsionats. No defineixen la realitat, defineixen el que hauria de ser en el futur aquesta realitat. Intenten empènyer la realitat en una direcció específica. Després, en cap moment es fa una reflexió sobre quines podrien ser els beneficis de la Unió Europea. I només es fa menció d'això vinculats amb les subvencions. La Unió Europea ens ha beneficiat perquè ens ha donat calés. I ens perjudica quan aquests calés baixen. Aquí tenim una descripció que, curiosament, és compartida en més d'un llibre de text, que diu el següent: el desenvolupament econòmic i social actual d'Espanya obeeix, en part, al procés d'integració europea. Espanya ha rebut fons de la Unió Europea d'ençà del 1987. Les ajudes europees han creat una mitjana de 300.000 llocs de treball per any. M'agradaria saber qui ha decidit això, qui ha arribat a aquesta xifra, com s'ha arribat a aquesta xifra, que és totalment ridícula, però que és molt freqüent, es menciona diverses vegades en els llibres de text. No n'hi ha fons, no n'hi ha cap menció de fons, per tant no sabem d'on prové. Segurament és alguna xifra oficial donada en un moment específic de commemoració i d'exaltació patriòtica, en el qual ràpidament s'incorpora amb els llibres de text. I després hi ha tot un element que és interessant, que és el món exterior, la relació entre Europa, la Unió Europea, les comunitats europees i el món exterior. Sobretot és el que s'anomenava el món en vies de desenvolupament, realment es caracteritza per l'enorme generositat. Europa no té problemes amb l'exterior i els objectius bàsics de la Unió Europea, diu un dels llibres de text, és afirmar la identitat europea oferint ajuda als països extracomunitaris. No hi ha cap reflexió crítica sobre la vinculació entre això, per exemple, i el manteniment de la política agrícola comunitària, la limitació de les importacions d'aliments procedents de la Unió Europea, etc, etc, etc. És una anàlisi molt institucional, procedent de les institucions comunitàries. Després, és molt interessant el que és el tradicionalisme expositiu. És d'un classicisme realment extraordinari. Les coses passen. I passen massa coses.
si jo hagués d'estudiar el que m'expliquen en aquests llibres de text, realment seria molt, molt fatigós, perquè t'expliquen tantes coses sense cap jerarquia, jo no sé què és més important o què és menys important. Tot passa, tot passa. Però no mai s'explica per què les coses passen, sobretot per què passen quan passen. Perquè això és molt important, perquè les coses passen en el moment en què passen en uns països concrets i no altres països. Un element que és comú en tots els països, en tots els llibres de text, és que el trauma col·lectiu de la Segona Guerra Mundial definiria la integració europea. I en realitat, el trauma col·lectiu pot definir o pot haver sigut important en una etapa específica de la integració europea. Però explicar ara la Unió Europea d'avui per el trauma europeu de la guerra, sincerament, no serveix. I al receptor d'aquesta informació no li treu sentit. La Unió Europea ha anat canviant de propòsit, ha anat canviant de fons de legitimitat. I això és el que cal explicar. Això s'explicava en un moment específic i s'ha mantingut inalterat. Després, la trajectòria històrica que s'explica, aquella explicació que hi ha sobre els orígens de la integració europea, en tots els llibres de text, en tots ells, és ahistòrica. És totalment imaginada. És una fàbula. No té res a veure amb l'anàlisi historiogràfic dels últims 30 anys. No dic dels últims 5 anys o dels últims 10 anys, no. Dels últims 30 anys. Tenim exactament la mateixa explicació històrica sobre els orígens de la integració europea, la mateixa que es feia abans que els historiadors tinguéssim accés al que són les fonts primàries. Per tant, aquesta és una explicació de l'origen de la integració europea que és totalment històrica i es manté inalterada en els llibres de text. Després, hi ha una cosa que és comuna en tots els llibres de text, tot comuna, que és, s'expliquen, i és molt interessant, les onades d'ampliació. Les onades d'ampliació. I els nostres estudiants han d'aprendre aquests 28 països, membres de la Unió Europea, cadascú en quin any s'ha incorporat. Cosa que no és gaire fàcil, tot plegat. Però la cosa curiosa és que això tenia sentit fa anys. Això tenia sentit fa 30 anys. Això tenia sentit fa 25 anys. Això tenia sentit fa 10 anys. Ara no té sentit. Què és el que té sentit ara? El que ara tindria sentit és explicar qui està fora i per què. No qui forma part de la Unió Europea. De la Unió Europea forma part la gran majoria dels països europeus. Però per què els països més rics no formen part de la Unió Europea? Per què Suïssa, per què Noruega no forma part de la Unió Europea? Per què Turquia no forma part de la Unió Europea per altres raons? Aquest seria el debat interessant. El debat interessant seria explicar no qui està dins, sinó qui es queda fora. Per què hi ha aquests països que estan fora? Això explicaria molt més sobre què és integració europea que tota aquesta anàlisi que ocupa moltes pàgines sobre el que són les adhesions successives de membres de la Unió Europea fins a 28. Sempre hi ha una secció sobre la política agrícola comunitària, sempre. Sempre hi ha una secció sobre la política agrícola comunitària, però mai són els consumidors. Mai hi són els consumidors. Només hi són els productors. Mai són els consumidors. Aquest anàlisi de la política agrícola comunitària té 30 anys. 30 anys. Ara, qualsevol anàlisi sobre la política agrícola comunitària dels últims 20 anys incorporaria els consumidors. Aquests consumidors no hi són. Després es parla, per exemple, preus, de bons preus, de preus interessants, que són preus interessants per als productors, no per als consumidors. Si tu demanes a un consumidor que és un bon preu, no és el bon preu del productor. Aquesta dicotomia que es podria haver aprofitat, perquè la integració europea serveix per aprofitar-la per altres coses. Aquest relat absolutament acrític i tal no té cap sentit des del meu punt de vista. I totes les oportunitats, totes aquestes oportunitats no estan aprofitades amb els llibres de text. Per suposat, no hi ha cap qüestionament del cost de la política agrícola comunitària. Això no es discuteix, que la política comunitària encara avui en dia
no dic quan es publicaven aquests llibres, ocupi el 40% del pressupost comunitari quan la població activa en agricultura és del 2,4% de la població activa europea, l'1,2% del producte interior brut, aquesta anomalia hauria de donar peu a algun tipus de reflexió, no donar peu a cap reflexió. Bé, sempre hi ha una secció sobre la política agrícola comunitària, no hi ha cap secció sobre el mercat únic, cap secció sobre els drets, el llibre de circulació, cap secció sobre la Unió Econòmica i Monetària, a pesar del fet de que el més antic dels llibres publicats ja es va publicar després de 10 anys d'Unió Econòmica i Monetària. Què vull dir amb tot això? Què vull dir és que els llibres de text que es fan servir a Catalunya avui en dia es van parir mentalment fa 30 anys. I encara estem en aquest paradigma de fa 30 anys. Per exemple, no hi ha cap referència a la mobilitat dels estudiants, a mobilitat estudiantil, o cap reflexió sobre, per exemple, una reflexió que podria ser molt interessant. Diu, escolti, si l'exposició al món exterior és tan important del punt de vista formatiu i l'impacte és més a llarg termini quan més jove ets, per què no es fa un programa Erasmus, per exemple, no al nivell preuniversitari, sinó al nivell preuniversitari? Aquesta podria ser una reflexió molt potent que es podria ficar en els llibres de text. No hi ha cap reflexió sobre això. Avui en dia, un de cada quatre matrimonis és un matrimoni mixte, de nacionalitats mixtes. Això és molt important, això és una generació completament diferent. Aquest és un món totalment diferent, condicionat fonamentalment per la mobilitat. Els estudiants locals, els estudiants catalans, no consideren que el seu mercat de treball sigui el mercat únic, sinó només Catalunya, en qualsevol cas, el més arrossegat és el cas d'Espanya. No va més enllà. I això forma part d'aquesta instrucció, d'aquesta formació, aquesta millora d'empleabilitat que es podria fer a través del sistema educatiu en un bon ensenyament sobre la Unió Europea. Una altra cosa que és curiosíssima i que té a veure amb l'aproximació de fa 30 anys és que la Unió Europea desapareix del resta del llibre de text. Hi ha un capítol sobre Unió Europea, un capítol que sigui en història o en geografia, i desapareix després. En els llibres de geografia, la Unió Europea, que s'ha explicat amb molta profusió, desapareix quan expliques el que és tota l'organització política del territori. I quan expliques la sobirania nacional, no expliques la sobirania compartida o la sobirania delegada, o la subsidiarietat de nivells. Això no incorpora. Acabes d'explicar la Unió Europea. Acabes d'explicar. Passes a l'organització territorial i la Unió Europea ha desaparegut. I la sobirania nacional resideix només dins de les fronteres. Quan acabes d'explicar que hi ha una transferència de sobirania, hi ha polítiques comunes, hi ha coses que es decideixen directament de les institucions comunitàries. La PAC, per exemple, no es menciona, no hi ha cap menció de la PAC quan parles, per exemple, del capítol sobre agricultura, ramaderia i pesca. Només fan referència a les subvencions. Només fan referència a les subvencions. I normalment és una referència crítica, perquè aleshores s'incorpora que les subvencions ja sí són subvencions que s'estan reduint. Per exemple, no hi ha cap menció, una vegada que s'ha explicat que la Unió Europea és la primera potència comercial del món, no hi ha cap referència a la Unió Europea en la resta de capítols de geografia, per exemple, el capítol de serveis o el capítol de comerç. La primera potència comercial del món ha desaparegut. I, de fet, en tot l'aparell estadístic que hi ha en la resta dels capítols, aquesta Unió Europea ja no apareix. Apareixen els estats. França, Alemanya, Anglaterra, Espanya, qui sigui. Ja la Unió Europea ja ha desaparegut. La Unió Europea, que és, entre altres coses, una política agrícola comunitària, una moneda comuna i una política comercial comuna, ha desaparegut de tot el que són les estadístiques de comerç mundial. I quan es fa referència a la Unió Europea en altres capítols, normalment és del punt de vista negatiu. I, per exemple, quan es parla sobre temes de subvencions, sempre s'explica que les subvencions són decreixents, o quan, per exemple, hi ha una qüestió sobre la pesca, que el que es menciona és que l'entrada a la Unió Europea no va afavorir el sector pesquer espanyol per la limitació de les captures. Has explicat la Unió Europea d'una manera molt fantasiosa en un moment específic, quan passes a la resta dels temes, ha desaparegut i només la menciones des del punt de vista negatiu. Sí.
Aquests llibres de text, d'alguna manera, crec que tots coincidiríem, reflecteixin els nivells de coneixement que sobre la Unió Europea té la societat, la nostra societat en general. Bàsicament, podríem dir, de desconeixement sobre la Unió Europea. Però el problema que tenim és que els llibres de text o l'educació, la formació, sobretot l'obligatòria, hauria d'ajudar-nos a millorar aquest tipus de mancances. I aquests llibres de text, en aquest aspecte concret, no ajuden a millorar l'estat general de coneixement sobre temes europeus. I una de les qüestions que a mi em sorprèn és bàsicament per què és tan difícil explicar què és la Unió Europea, què fa la Unió Europea i per què fa el que fa. És molt simple. I una vegada que has analitzat tots aquests llibres de text, un per un, la geografia i la història, això no queda clar. De fet, no pot, cap d'aquells que estudiessin només això que apareix en aquest llibre de text, per això dic que el paper del professorat és importantíssim, és crucial, si tu et limites només a això, no podies, d'alguna manera, contestar correctament aquestes preguntes. Hi ha una simplificació distorsionadora de la realitat. Es vol simplificar d'alguna manera, hi ha un excés d'informació, al mateix temps hi ha una neguida simplificació que acaba fonamentalment, d'alguna manera, distorsionant la realitat i, per tant, la qualitat formativa en aquest tema. I, per tant, la pregunta que ens hem de plantejar tots és bàsicament què cal fer. Jo el que estic fent és intentar contactar amb les editorials perquè millorin aquest tipus de producte. I un dels problemes que té les editorials és que no és fàcil fer això. Segons ells, tenen limitacions de tot tipus, però el resultat final és que la qualitat formativa dels estudiants catalans de tercer i quart avui en dia en el tema de la Unió Europea, que és un tema cabdal en l'actualitat, simplement és molt millorable. Gràcies. Ara, preguntes i tota mena de suggeriments. S'ajudaria a que això es pogués entendre o es pogués enfocar d'una manera més crítica i tot això. Per mi m'inspira això. Finalment, aquest projecte el que farà serà incorporar tot l'ensenyament en ciències socials en tot el tercer i quart, però ho farà també en el batxillerat. Finalment, el que incorporarem serà tercer i quart, primer i segon de batxillerat, totes les àrees de ciències socials. I per tant tindrem una visió una miqueta més filarem més prim en el grau de coneixement, però el que ens interessa és poder comparar. Això és per poder comparar el cas de Catalunya amb el cas de Finlàndia, que això els exercicis de comparació s'han fet només entre dos països,
I basta, no s'han fet més enllà d'això. No? També hi ha problemes lingüístics, perquè clar, estem parlant de 30 i pico llengües que hauries de poder dominar per poder fer aquest tipus d'exercici. Per tant, la col·laboració entre territoris és molt important. No? Per poder comparar Catalunya amb Finlàndia, el que necessites és... El cas d'història és comú en totes les formacions, però en història és l'única assignatura que és realment comuna. La història. Per tant, aquesta és la primera. I aquesta ve acompanyada de la segona, en la qual la Unió Europea figuri amb importància. En el cas d'Espanya, és geografia, tercer. N'hi ha altres països en els quals és diferent. Hi ha altres assignatures que incorporarien d'alguna manera la matèria d'Unió Europea. En el cas d'Espanya, és geografia. Geografia i història. Història és la que ens permet comparar i geografia és la que ens permet complementar l'anàlisi de tercer i quart. A mi, una vegada que he fet tota aquesta anàlisi, i això es podria filar molt més prim, en molts detalls, a mi el que em preocupa de debò és, i això ho pateixo jo com professor universitari, és que no fomentem absolutament cap esperit crític i autonomia de pensament per part dels estudiants. I a mi això és el que em preocupa. I aquest tipus de materials, òbviament, no incorporo la capacitat que té el professorat de transformar això en altra cosa. Això no ho sé, perquè hauria d'estar en cadascuna de les aules i això és impossible. El professorat és crucial. Però el punt de partida, que són aquests llibres de text, el contingut de llibres de text, realment no fomenta, no té cap element que fomenti una reflexió crítica, l'autoaprenentatge, el raonament més enllà del que són els caminos muy trillados. I molt estàndards. I en tema de Unió Europea, bàsicament el que tenim és una visió totalment distorsionada de la Unió Europea en tots els... I això fa que Espanya, per exemple, que segurament és un cas singular, potser que no sigui únic, però és singular, passem de ser els països més... El trànsit de més europeisme a menys europeisme ha sigut el més significatiu de tota la Unió Europea. Hem passat d'un punt d'euro... optimisme a euroescepticisme i aquest trànsit d'Espanya t'has de moure una miqueta, t'has de fer aquí aquí està. Ara. El trànsit és el més important que hem tingut a la Unió Europea en els últims cinc anys. Jo crec que això té a veure amb aquesta visió no crítica, no clara, no fidedigna de què és la Unió Europea, què fa la Unió Europea, què no fa la Unió Europea, què és competència d'un, què és competència de l'altre. Això és molt important, perquè a l'hora de quan estiguis carrellat li dones la patada a qui correspon. I això has de saber a qui correspon, has de saber qui té les competències per fer què. I això en aquests llibres de text no ho expliquen. L'actualització del professorat també preguntar-nos quina responsabilitat tenen els professors universitaris respecte a l'actualització
no el llibre, però si molts professors, per exemple, a l'hora de Espanya, siguessin parlant d'Àustries majors i Àustries menores. Vull dir que en moltes altres coses una actualització no és només una qüestió de que sigui contemporani, sinó que les coses que s'han parit intel·lectualment fa 30 anys són moltes més. Déu-n'hi-do. Sí, tens raó en tot el que dius, tens raó, però també això no ens pot, no confrontar el que és la millora del que és el procés d'ensenyament en aquest àmbit. No? Dius que jo sóc molt ambiciós, però en realitat no ho sóc, perquè el que vull fer bàsicament és que els meus alumnes tinguin l'oportunitat de poder, com punt de partida, reflexionar sobre coses i no necessàriament memoritzar tot un conjunt d'activitats. Aquesta va ser la primera reflexió que vaig fer a un director d'una editorial, un responsable d'una editorial. I em va dir, no, mira, t'equivoques. Diu, no. Els alumnes de tercer i quart el que necessiten al llibre de text és una enciclopèdia. Necessiten una enciclopèdia. Vas dir, home, enciclopèdies tindran, enciclopèdies, o poden tenir enciclopèdies, el que necessiten un llibre de text, que és un llibre de text, és bàsicament un punt de partida que els pugui d'alguna manera conduir cap a un terreny, no? No cal que sigui una enciclopèdia. Si tu analitzes el llibre de text, jo diria que una part molt important, una part, no posaré una xifra, de la informació factual que donen, realment és innecessària. És innecessària, perquè el que hauríem de fer és anar a allò que és substantiu. Si tu vas a allò que és substantiu, pots perfectament actualitzar llibres de text cada X temps. Si tu vas a la cosa que és més factual i més de cada dia, aleshores això té una data de caducitat. Per tant, una cosa està vinculada amb l'altra. Jo crec que els llibres de text, els bons llibres de text, haurien de ser capaços de tenir una vigència. Perquè tu, la integració europea no ha canviat la naturalesa, no ha canviat, i un bon llibre de text podria haver anticipat bona part de com es farien ara bona part de les activitats comunitàries. Si hagués estat ben parit el 2007, podria perfectament haver anticipat una part del que ha succeït amb posterioritat. Per tant, i després hi ha altres mecanismes que hem de considerar, clar, que hauríem de considerar el que és tot l'accés a informació online. Hauríem de tenir el que és el professorat, hauria de tenir també eines formatives addicionals als llibres de text. Òbviament, tot això es podria fer. Tot això es podria fer. La responsabilitat del professorat universitari. Mira, jo diré el meu cas. Ho personalitzaré, d'acord? Jo fins al 2011 vaig estar tancat al meu despatx. Tancat al meu despatx. I jo feia les meves coses. Perquè ja amb la docència i amb la recerca jo ja tenia prou. Docència, recerca i família, ja tenia prou. Però el 2011 em vaig trobar amb un sentit de responsabilitat enorme, perquè em trobava que la societat no entenia res del que estava passant. Absolutament res. I jo ho entenia perfectament, perquè jo ho explicava a les meves classes. I els historiadors que han fet bé la nostra feina entenien perfectament el que estava passant. Ho entenien perfectament. I aleshores vaig decidir que això no podia ser, que no podia estar al meu despatx i que havia de sortir. I vaig començar a fer coses, a fer articles en el diari, a posar-me en contacte amb els de ciències socials, aquests que s'ocupen de supervisió, els supervisors de ciències socials, els inspectors de ciències socials, vaig començar a engegar aquest vaig començar amb aquest això. Per què? Perquè em preocupava el que d'alguna manera gent competent no fes la seva funció social. I jo això crec que és molt important. D'una altra banda, l'Institut Universitari d'Història, Jaume Vicent Vives, té una aula de formació permanent al professorat que intenta fer aquesta feina en tots els àmbits, no només en això, en tots els àmbits. Nosaltres estem fent la nostra feina, però també cal que la societat faci la seva feina.
que les institucions facin la seva feina. I és veritat que això passa. El professorat d'ensenyament d'ESO i de batxillerat necessiten, d'alguna manera, un mecanisme de formació contínua, però que realment sigui una formació contínua, no sobre la base del seu voluntarisme, no sobre la base de la seva... sinó, bàsicament, que hi hagi tota una política de formació de professorat, una política que faci que això sigui possible. Perquè bona part d'aquesta formació complementària que fan el professorat de batxillerat o d'ESO és voluntarista. Ho fan perquè ho volen fer, perquè no tenen moltes vegades cap compensació de cap tipus. Això s'hauria de modificar. Això funciona a Finlàndia, això funciona perfectament a Alemanya, això funciona en bona part dels països del nord. Al país del sud, com sempre, això no funciona. Després, la diferència del... Segurament, dius tu que sí, que aquest tradicionalisme és positiu, no només afecta aquesta... Segurament, tens tota la raó del món, perquè jo soc competent en aquesta i ho veig més clarament. És possible que sigui així a tot arreu, perquè el que passa és que aquest és un d'aquests temes on, d'alguna manera, la distorsió informativa sobre el tema és molt... està en l'aire, és molt poderosa, i això condiciona molt bona part d'aquests llibres de text, jo crec. Daniel, tu volies dir... Sí, respon ràpidament a la segona part de la segona qüestió. No he controlat la resta, no. Ja tinc prou feina amb el que estic fent i ja no he controlat la resta. No ho sé. Aquests són errors molt freqüents, fins i tot amb aquest és el problema, fins i tot amb historiografia universitària trobaries aquest tipus d'errors. Per tant, aquí hi ha un desconeixement molt generalitzat sobre aquesta realitat. És un desconeixement molt generalitzat. D'una realitat que, d'alguna manera, ens afecta tan poderosament avui en dia. És que és un tema tan tanta actualitat avui en dia que aquest desconeixement contribueix a la confusió, contribueix a la manca de sortida. Jo estic completament convençut que estem tardant més en sortir de la crisi bàsicament perquè els historiadors no hi som. Si fóssim, això s'hauria resolt molt més aviat.
perquè el patrón és molt reconeixible, el patró. Per tant, el problema és que simplement els historiadors, com sabeu perfectament, que és un problema molt anterior a la crisi, la credibilitat dels historiadors com a analistes de ciències socials estava en hores baixes. Estava en hores baixes. I això és una cosa que bueno, ara hem pagat part de les conseqüències d'això. Si nosaltres haguéssim pogut intervenir amb més credibilitat a l'inici de tot això, hauríem tingut una visió molt més acurada, molt més encertada dels problemes que teníem, però hem deixat això en mans de politòlegs, en mans de sociòlegs, en mans d'economistes, que eren bàsicament els mateixos que estaven analitzant incorrectament tot el període d'Unió Econòmica i Monetària, la dècada anterior d'Unió Econòmica i Monetària. Per tant, en fi... I després, la primera pregunta teva, ara, Carles, ara t'atén, la primera pregunta teva, això no ho sé dir-te perquè això he fet èmfasi que, per exemple, la geografia, la seva ubicació en el temari és temprà, això vol dir que té garanties de que es cobreix, a història és molt aleatori. La història és molt aleatòria, perquè, clar, té un problema de temporalitat. I normalment, la Unió Europea no està en l'inici de la Unió Europea, sinó al final. Per tant, és un dels últims, és un dels últims unitats. Si es cobreix o no... Jo no hi vaig arribar mai. Bé, no va arribar mai. Però aleshores, per aquest sentit, és més important que el llibre doni més eines als estudiants. Si no es fa a l'aula, almenys que el material que estigui allà sigui un material que pugui ser d'utilitat. En fi, a mi em preocupa molt. Carlos. La primera parte de tu intervención, hay un mercado para manuales, efectivamente hay un mercado para manuales, y una de las cosas que yo le dije a las editoriales es que no tuvieran ningún problema porque yo no entraría en ese mercado de manuales. Por lo tanto, que no me vieran como un competidor porque no tengo ningún interés. Mi preocupación va más allá que todo esto. Pero efectivamente hay un mercado. Y el mercado fundamentalmente está en al menos los manuales, la parte de los manuales que yo me he leído realmente es muy mejorable. ¿Por qué no son mejores? Yo creo sinceramente que el problema es un problema de capital humano. Es un problema de capital humano, no es un problema legal en absoluto. Tú por la misma regla legal puedes escribir un buen o un mal manual. Es un problema de capital humano. Es un problema de control de calidad. Como decía Daniel, ¿y cómo es posible que Robert Schuman no sepan escribirlo? Hombre, esto, un mínimo control de calidad tendría que ser capaz de detectar esto. Un mínimo control de calidad. El problema es un problema de capital humano, de la calidad del capital humano. Y este es un problema general de este país, que no afecta solamente a esto, sino que afecta a buena parte de las actividades de este país. Tenemos un mal capital humano. Y este es parte de nuestro problema de reputación, nuestro problema reputacional. Los historiadores, por alguna razón, no hemos hecho bien nuestro trabajo. Y por lo tanto, el resultado que tenemos es este capital humano poco formado que acaba haciendo manuales que de alguna manera no son los más aptos. Manuales, perdona que diga, manuales que en alguno de estos casos, los manuales peores... No te diré cuál es,
El peor de todos, está coescrito por dos profesores universitarios, dos catedráticos de universidad, que son los peores. Dos catedráticos de universidad. ¿Aquí qué hay? Pues aquí hay dejadez de funciones, aquí falta de control, falta de profesionalidad, etcétera, etcétera, etcétera. Que el mercado lo permite, y esta es la cosa alucinante, que el mercado lo permite. Cuando un mercado eficiente lo que haría es que simplemente arrambaría con aquellos y compraría otro. Pero los libros tienen que pasar también, es verdad que los libros tienen que pasar también una serie de controles de no sé qué, tienen que tener no sé cuánto, y por lo tanto no cualquiera puede entrar en ese mercado. Las barreras a la entrada de ese mercado son las... Sí. Pero las plataformas digitales no están mejorando la cosa, porque podría ser una de no introducir a las plataformas digitales básicamente porque la primera que he visto me ha espantado enormemente y he decidido que no la voy a incorporar porque, en fin, tendría que hacerlo de manera más sistemática, no por una podría, pero la que he mirado es horrorosa, es un desastre total y absoluto. No, por ahora no. Bueno, esto no es una cosa que tú haces habitualmente. Es una cosa que haces habitualmente. Yo recuerdo cuando mi hijo estaba estudiando geografía y estaba estudiando la política agrícola comunitaria, que le hice correcciones sobre la marcha y le suspendieron el examen. Le suspendieron el examen porque eso no es lo que decía el manual. Y entonces mi hijo me dijo, papá, no me vuelvas a ayudar en tu vida. Ya está. Porque las correcciones que le hice, el profesor dijo, no, esto no es lo que dice el libro y por lo tanto, fuera, le suspendieron el examen. El único examen que ha suspendido mi hijo. Uno que tiene que ver con la política y con la comunitaria. ¿Qué hacemos? Claro, esto tiene que ver un poco con la calidad del capital humano que tenemos en este tema. Y este es uno de los temas más graves de los que tenemos. La formación del capital humano dedicado a la educación en este país también es muy mejorable. Y esto habría que hacer un esfuerzo. De hecho, la Generalitat, una de las cosas que leí hace poco, es que la Generalitat acaba de montar una agencia para básicamente mejorar la formación del profesorado en la educación obligatoria. La acaban de montar hace poco. Es decir, que la preocupación existe. Sí, però vull dir que a l'escola, m'hi he dedicat, i donat coses que ara fa anys, però el que volia dir és que a mi em fa pensar que això necessita una part pràctica. Imagino que tu no has comentat la part pràctica d'aquests llibres, i llavors et demanaria l'opinió, i també perquè, també comparant amb el coneixement limitat que jo tinc, que jo tinc, bueno, clar, jo que sobretot el cas aquest alemany, però em dóna la sensació que a Finlàndia això no és diferent, perquè n'he conegut alguns, que veure, potser compartiria jo que igual aquests llibres tenen un excés d'informació, però que en canvi no... O sigui que no només és un problema de capital humà, sinó d'enfocament de la cultura de com es fa l'ensenyament. Sí. Jo, la meva filla, l'any passat, que estava allà a Alemanya, una part importantíssima tant en història com en ciència política com en altres assignatures era discutir i era llegir-se textos, comentar textos i prendre posició sobre els textos. Era una cosa que aquí... No dic aquest exemple que deies que el meu fill va explicar massa i això no estava en el llibre, doncs en allà tu no proves l'examen si entre les coses que has de resoldre no hi ha una part d'anàlisi pròpia. I discussions a classe doncs, sobre els temes que fos des de l'avortament, obligant a prendre posicions diferents, bueno, sobre conceptes de democràcia, etc. Aquesta és la pregunta que se m'ha fet. Sí, a veure, el problema és un problema de capital humà, però també és un problema d'enfocament de l'ensenyament.
Quan jo parlo de reformes estructurals, la necessitat de portar endavant reformes estructurals en aquest país, no em refereixo a baixar salaris, em refereixo fonamentalment al que és una de les reformes fonamentals estructurals d'aquest país, és la reforma educativa. La reforma educativa en direcció a un espírit molt més crític, un espírit molt més dialogant, molt més, més autònom, de més autonomia intel·lectual. I l'autonomia intel·lectual és fonamental, perquè el problema que tenim avui en dia, per això dic que aquests textos, llibres de text, estan fets amb la mentalitat de fa 30 anys. El problema que teníem fa 30 anys és que no trobaven la informació. No la trobaven la informació, no la trobaven la informació, era trobar la informació. El problema que tenim ara és que tenim un excés d'informació, el que necessita són els calaixos per interpretar bé aquesta informació. Això és el que hem de fer, perquè la informació hi és, la informació hi és. El tema és poder-la interpretar correctament, poder-la interpretar críticament, poder distingir entre allò que és fals i això que no és, això que és bo i això que és dolent. Això és el que hauríem d'ensenyar a les escoles, i no que em diguin, l'any d'entrada de Finlàndia a la Unió Europea, Lituània, Eslovènia. Això és ridícul, és ridícul, això surt a tot lloc. El que cap ni un podria dir és per què Suïssa està fora. Això es quedaria completament, tots diríem, Suïssa fora. No sabrien què dir. Això és el que és destacable. Però clar, si tu estàs en la mentalitat de fa 30 anys, això no et passava ni per al cap, perquè tothom volia entrar-hi. Per tant, és aquest canvi i en el tema europeu és molt maco, sobretot perquè en el cas de Catalunya, per exemple, un altre cas que podria ser molt important és tot el tema del tricentenari. El tricentenari o el tema europeu, per exemple, hi ha moments en els quals la història t'ajuda a entendre el que està passant al present. T'ajuda molt, és molt necessària. És molt necessària, sobretot i fonamentalment, per calmar els ànims. Per dir, escolteu, calma, discutim això amb tranquil·litat. Aquesta capacitat de reflexió, que és el que porta la història, que no és una cosa que ha de ser immediata, perquè que és el que passa als politòlegs, als sociòlegs, als economistes, aquests aquí tenen sempre el neguit de la immediatesa, perquè això que passa, perquè tothom li demana el que passarà demà, com si fos, mentre que els historiadors sempre diuen no, jo... Per tant, aquesta possibilitat de reflexionar els temes que ara són absolutament capdals, com és tot el tema de la Unió Europea avui en dia i el tractament que tenen els països amb dificultats dins de la Unió Europea, això és capdal en l'actualitat, o la capacitat d'entendre el que són, d'alguna manera, el teu capacitat professional dins d'un àmbit que va més enllà del teu àmbit local, això, només això, et donaria una capacitat de flexibilitat del punt de vista professional extraordinari. No ho estem aprofitant. No ho estem aprofitant. Per tant, la reforma educativa és la reforma més necessària que queda pendent en aquest país. I des de fa no sé quants anys, l'única cosa que parlem és si es fa en català, en castellà, si tenim crucifixos en l'aula o no tenim, si ensenyem o no ensenyem religió. Aquest és el nivell del debat educatiu en aquest país. No té cap mena de sentit, no té cap mena de sentit. I jo que tinc una classe, que tinc molts Erasmus, jo tinc Erasmus de 33 nacionalitats diferents en la meva aula, 33 nacionalitats diferents en la meva aula, immediatament veus perfectament quins són els sistemes educatius que funcionen, els sistemes educatius que no funcionen, i ho veus perfectament. I el que veus és que no sigui un estudiant excepcional, local, que és excepcional, sinó el que es troba és una diferència formativa de capacitat d'expressió, de raonament, d'anàlisi crític de la realitat present, passada, futura, extraordinària entre els estudiants locals i alguns dels estudiants, per exemple, que venen de Dinamarca, de Finlàndia o de les bones universitats americanes o alemanes. És una diferència brutal. Per tant, si aquesta diferència és la diferència de partida del punt de vista de la professionalitat o de l'empleabilitat, doncs tenim un problema. Tenim un problema gros. I això és així. I només cal anar a la meva classe. No? Jo li diria a Rajoy, Rajoy, vine, a la meva classe estàs allà una setmana i veus la diferència, veus quins són els sistemes educatius que funcionen, els sistemes educatius que no funcionen. És molt simple. El que cal és anar, mirar i intentar veure exactament què es fan allà i què podríem fer nosaltres acá. Josep. Estic absolutament d'acord que hi ha un problema de missatge de vida humà quan parlem
Sí. El pitjor manual era el que estava escrit per les catedràtics universitaris. Jo parlo de fa anys, però abans també jo parlo de la història global. Sí que els feien catedràtics universitaris, però no eren exactament història, sinó que eren de la història de la pedagogia. No és exactament el mateix. I tot i que hi vaig estar vinculat i vaig intentar aprendre el que ensenyaven era precisament a fer grans simplificacions. Les grans simplificacions poden ser grans mentides, perquè les grans simplificacions porten a intentar que el que és complex ho aprenguis d'una manera que pot semblar objectiva, però que des de la meva perspectiva no ho és. I el que segur que no porten és el pensament crític, perquè si el que tu has d'aprendre és com tu agafes una idea molt complexa, perquè tu has acabat amb tres preguntes. I la veritat és que tu potser les tens clares, però jo no. Vull dir, a mi si em pregunten què és la Unió Europea, i em sembla que en sé una mica d'estat, no sóc capaç de si ho dic, és un estat compost, que hi ha transferències de sobirania, però si algú em diu, és una federació? Doncs, depèn. És una confederació? Depèn, perquè les confederacions no tenen moneda. I en canvi les federacions sí que tenen moneda, però dintre de la Unió Europea hi ha estats que tenen moneda i hi ha estats que no tenen moneda. Jo això com ho simplifico? Com li dic a un nen que això és una federació, és una confederació, o li dic que és un estat compost, o és una organització de transferència de sobirania? Quan a mi el que m'estan dient és, digue'm si és una federació com els Estats Units d'Amèrica. No, no és una federació com els Estats Units d'Amèrica, però té elements federals, per posar un exemple. O si parlem de nivell legal, doncs és veritat, el Parlament Europeu no és equiparable als parlaments dels estats, però gairebé ningú sap que hi ha unes coses que diuen directives que marquen les lleis de tots els estats membres de la Unió. I jo això no sóc capaç d'explicar-ho de manera simplificada. I per una altra banda, fent un salt de la història, vull dir, a mi m'agraden sèries velles com la del Siniministre, per cert, basada en un ministre britànic, i si t'agafes la sèrie Siniministre, el que és el funcionari, em sembla que es diu Jeffrey, li explica al ministre que l'objectiu pel qual ha entrat la Gran Bretanya a la Unió Europea és per rebentar la Unió Europea, com tot ben bé, com tothom ben bé sap. I per tant, això com ho expliques de manera simplificada? I com expliques simplificadament que els escocesos volen estar dintre de la Unió Europea mantenint la lliure esterlina, però al mateix temps d'aquí 2 o 3 anys hi haurà un referèndum a la Gran Bretanya per sortir de la Unió Europea? I podria seguir. Jo això no sóc capaç d'explicar-ho simplificadament. No és una defensa dels que escriuen els manuals, sinó que trobo que el tema que vols tractar és altament complicat i trobar la manera d'explicar-ho clar, vull dir, és a dir, si ho aconsegueixes, jo ho compro, encara que no et puguis dedicar a escriure manuals. No sé si he formulat una... No, has formulat una reflexió, Josep, i te l'agraeixo molt. Jo estic completament convençut de que es pot simplificar sense distorsionar. Es pot simplificar capturant la complexitat. Jo crec que sí, jo crec que això que fan aquí no és... això de donar molta informació sense cap jerarquia, sense cap idea al darrere que pugui ingrescar un tipus de discussió que vagi més enllà del fet factual. Jo crec que és possible. La definició de la Unió Europea també és possible. Tot és possible, el que passa és que necessites la competència adequada per fer-lo. El que es tractaria és que l'editorial estiguessin d'alguna manera, no sé, d'anar a buscar la competència adequada per fer manuals. Potser que els manuals ja no siguin objecte que s'haurien de substituir per altres coses, per unitats formatives diferenciades, no tot agrupat en un llibre de text. Potser que el que podries tenir són unitats formatives agrupant o agrupant temes diferents. Jo crec que el que cal, jo estic convençut, el que cal és una reflexió sobre el mètode docent que deia la Maricio. Cal reflexionar sobre el mètode docent, i en aquesta reflexió del mètode docent cal veure exactament com poder capturar la complexitat del món. El món és molt complex, el món és molt més complex avui en dia del que podria ser fa temps, és molt més complex. I això ho hem de ser capaços de fer, hem de ser capaços d'explicar això. Això fa molt part de la nostra, el que passa és que ens hem de posar a fer-lo, i ens hem de posar a fer-lo amb responsabilitat. Pràcticament n'hi ha una cada 4 anys.
Finlàndia té, no té, té reformes educatives cada 20 anys. S'ha acabat. Per tant, això també, per això forma part també dels... Hauríem d'entendre que una part dels nostres problemes... Això, què vull dir al final? Pues que una part dels nostres problemes actuals no deriven de la Unió Europea. Són endògens. Són endògens, són nostres, són nostres problemes, són els nostres problemes que s'agrujarien molt més si estiguessin fora de la Unió Europea. Entendre bé tot això forma part del que és la possibilitat de poder sortir d'aquesta crisi. Jo estic completament convençut que d'aquesta crisi només sortirem si som capaços d'entendre com hem acabat dins d'aquesta crisi. Perquè les fórmules que s'estan ara són fórmules que ens tornaran a fer patir una crisi molt semblant a aquesta d'aquí a 10, 15, 20 anys. I això té a veure amb la nostra capacitat de reflexionar sobre el que ens passa. I els historiadors són fonamentals en això. Són fonamentals, són fonamentals. I el que hauríem de fer, el que hauríem de fer és que la nostra, hauríem de fer un esforç per tornar a recuperar el prestigi que teníem fa anys. Ho hem perdut, ho hem perdut. I si ho hem perdut, els únics responsables són nosaltres. Els únics responsables, si ho hem perdut. I ho hem de recuperar. I ens hem de forçar a recuperar-lo. I jo crec que, bueno, tots plegats ho aconseguirem. Gràcies a tots. Pocs, però ben interessant. Moltes gràcies. Escolteu, hi ha una invitació oberta a tothom perquè es puguin afegir a aquest projecte. Hi ha una oferta oberta a tothom, tots aquests que vulguin contribuir en aquest projecte europeu, són benvinguts, tots, d'acord? Si algú que vol col·laborar, estic obert, el meu despatx està obert.